La CUP suposa la inversió que l'equip de govern d'Olot farà a l'espai Cràter a través dels fons europeus FEDER per difondre el patrimoni volcànic. No ens sembla que sigui ara el moment de, de les grans infraestructures. Ens sembla que ara és el moment de dir, si aconseguim FEDERs, perquè era un FEDER prou genèric, prou però eh, el podies fer anar prou bé com per poder-ho invertir en altres espais, havent-hi les necessitats que hi ha. Tenim un barri vell que cau. I això què? Llavors, què fem amb el que tenim? En comptes d'anar fent coses noves, per què amb el que tenim no som capaços de treure-li una bona gestió i un bon suc. Ens sorprèn, de veritat que... La candidatura d'Unitat Popular ja s'ha reunit amb el nou regidor d'habitatge, Jordi Alcalde. El grup municipal espera que contribueixi a seguir desplegant a la ciutat les noves lleis d'accés a l'habitatge i contra la pobresa energètica aprovades pel Parlament de Catalunya. Bé, la, la reunió va anar molt bé, vam exposar, ell coneix perfectament la línia que venim treballant de reivindicar l'aplicació de les tres lleis d'habitatge que, que, que per fi ens van a favor, van a favor de la, de la persona i no tant dels bancs. Divendres 10 de març a les 7 de la tarda al Casal Marià, la CUP presentarà la guia que ha creat de polítiques de ciutadania i immigració, a càrrec del tècnic en immigració i professor de la UDG, Pere Cortada. La guia vol tenir en compte el marc legislatiu que regula la quotidianitat de les persones estrangeres que volen tenir papers de residència i ell explicarà bé com poder aplicar des del municipi, des de la municipalitat, eh, eines que aquesta guia, perquè a vegades quan parlem d'immigració no és que hi ha la llei d'estrangeria i aquí estem vetats. No, no estem tan vetats. Des de l'Ajuntament podem fer coses tan senzilles com entendre que d'entrada per igual tots sortim allò del punt de sortida de la carrera, tots sortim d'allà mateix. Llavors hi haurà qui corre més, hi haurà qui corre menys, però tantada al punt de sortida és el mateix. Parla del Pedró, de la importància de tenir el Pedró. La CUP farà accessible la guia a totes aquelles persones i institucions que ho demani.